Les autoritats d'Indonèsia han elevat el nivell d'alerta per l'augment de l'activitat del volcà Krakatoa, que fa 5 dies va provocar un tsunami que ha deixat ja 430 morts. S'ha recomanat a la població evitar les zones del litoral davant de la possibilitat d'un nou sisme submarí i s'estan desviant els vols a la zona. Mentrestant, els equips de rescat fan feina contra l'alerta, però amb poques esperances de trobar ara mateix cap supervivent. Unes 160 persones continuen desaparegudes i hi ha més de 22.000 desplaçats. Conviuen esglésies, escoles i edificis públics, convertits com bois en refugis improvisats.